La bandera verda onejava avui a les platges tancades. Ahir, Camp Pere Antoni, el Molinar i Ciutat Jardí tornaven a la normalitat i els banyistes hi han acudit en degoteig. Els resultats de l'anàlisi d'Ecoli pres a les aigües dels vessaments han determinat que el bany està permès. Les intenses pluges caigudes a Palma varen provocar un vessament d'aigües mixtes, aigües pluvials i residuals. La manca de capacitat de la depuradora del Coll d'en Rabassa provoca aquests abocaments. La solució a mitjà termini serà la instal·lació d'una nova canonada de 2 metres de diàmetre. Que esperam que durant el 2020 se pugui finalitzar aquesta obra i que és una obra que consisteix en aquest col·lector que transcorre entre les avingudes, les alçades d'escola graduada, fins a Cedar 2, de vores Coll d'en Rabassa. El projecte suposa una inversió de 26 milions d'euros finançats amb el cànon de sanejament i es posaria en marxa a finals d'enguany. Degut a la profunditat on va la canonada, les obres són similars a la instal·lació d'una línia de metro. A llarg termini s'espera la construcció d'una nova depuradora per part del Ministeri de Medi Ambient amb un pressupost de fins a 120 milions d'euros. Emma ja, però, no descarta que s'hagin de tornar a tancar les platges si torna a ploure amb intensitat.